Ja és gros que una dona hagi de donar explicacions al marit perquè fa 15 dies que no sóc a casa. Però ho faig perquè el meu pageset és capaç de trucar a la casa de Socorro, a Urgències de Sant Pau i als bombers si toquen les dues i no em té allà encadenada com una esclava. David, sóc servidoreta. Mira, no pateixis que tornaré tard. Una altra vegada, sí. Què passa? Doncs torno a tenir un sopar amb els professors de l'escola. Mira, no em provoquis, No em provoquis. Ser directora d'institut vol moltes responsabilitats. Penses que és tan senzill com fer de droguer? Ha penjat. Hi ha homes que se'n senten de tot. De tot. Sort en tinc de vostè, Magdaleneta, que em fa companyia. Ai, senyoret, ja hem vist 3 pel·lícules seguides. M'agrada molt el cine, molt. Però ara ja en tinc ben bé prou. I la Carme, que no arriba. No li haurà passat alguna cosa? No, des que la van fer directora de l'institut, no arriba mai abans de les 2 de la matinada. Escolti, vol dir que en lloc de fer-la directora no l'ha fet una altra cosa? No, és que hi ha molta feina endarrerida i problemes amb la llei d'ensenyament i... Ai, jo me'n vaig a fer nones, que ningú les pot fer per mi. Faci. I vostè què farà? Una altra pel·lícula? No, jo espero la Carme. I a més, encara em queden molts programes de cinema per endreçar. Ai, sí. Miri que n'arriba a tenir, Oh. Ai, miri! Aquest me'l van donar a mi una vegada amb un cine d'Estafrancs. No el toqui! Déu no se'n guard que s'arrugués. Tan novet com està, per ser que és de 1949. Sí, jo tinc una amiga del 35 que també està molt noveta, Si vol, jo no un telèfon, que bona falta que li fa a vostè. Calli, dona, calli, que jo sóc una droguer íntegra. Mai no li faria el salt a la Carme, mentre ella s'està esllomant treballant. Santa, santa meva. Vagi endreçant programes. Que arribarà, que se li assecarà la mèdula. Escolti, senyora, que la mèdula s'asseca per altres maniobres. Oh, ja hi arribarà, ja hi arribarà. Jo és que li dono massa confiances en aquesta dona. Esclar que em fa companyia, perquè tota la nit endreçant programes i arreglant capses de vídeo. Ara, que després em queden precioses. Aquesta de Magnòlia sembla ben bé compradeta a Wisconsin, Ohio, USA. M'endreçaré els programes per ordre de productores, perquè així, quan fan la pel·lícula per la tele, només l'he de buscar i zas! Queda preciós. Ai, mira! Les mines del rei Salomón. Aquesta no l'han feta mai. No l'han feta mai! Bandarres! Escriuré el defensor del pueblo! No! Aniré al Parlament! Em sentiran! Tantes hores reunits, si no han sigut bons per fer que passin per la tele les mines del rei Salomón! Bandarres, canalles, lladres, estafadors! No hi ha justícia! Drogats! Si és que són uns drogats! Si és que no hi ha justícia, no hi ha perdó de Déu! Avui s'ho ha pres pitjor que els altres dies. Justícia! Justícia! David, no et posis així. Que no em posi així, dius? Jo, quan em demanen que voti, votut. No sé ben bé què he votut, però votut. I això què té a veure? Doncs que jo votut i ells em neguen les mines del rei Salomón. Què dius que què? Que tinc el món en contra. Veto aquí. La dona que no és la meva dona però em fa de dona arriba quan canta el gall. La portera diu que se m'assecarà la mèdula. I el govern em nega les mines del rei Salomón. Saps què et dic? Que tinc motius suficients per tirar-me des de dalt de tot de Colón. I encara tinc tan mala sort que cauria damunt d'una bacallanera geperuda i es moriria ella, i no jo. Ara que sóc directora de l'institut, hauria de mirar si queda alguna plaça lliure al parvulari. Me'n vaig a dormir a l'hotel. I això per què? Doncs perquè consti. Perquè consti què? No ho sé, Casomia, no ho sé, però que consti.
Que consti! Aquestes hores de la matinada i amb el cansament que porto i m'ha de parlar japonès. Ai, ja s'ho farà. Només tinc 5 hores per dormir i encara he de mirar pels casos ja d'aquest beneit. De què, moreno? D'aquí a un moment sortirà desesperadeta a buscar-me. I em trobarà a mi aquí, esperant-la, disposat a perdonar-la, perquè jo sóc perdonador de mena. Triga una mica, però sortirà. Que somiar si n'arribo a ser de llest. Sí que en soc d'espavilat, sí. Així aconseguiré que es fixi una mica més en mi i que no vagi tant a la seva. Oh, m'està entrant una passió de son. No trigarà gaire a sortir. Té el seu orgull, però sortirà. No trigarà. Quan escombro la vora via, estic temptada d'inaugurar la jornada amb un pensament filosòfic. I avui dic, porque a los pobres negros también los quiere Dios. Quin pinyol, eh? Dilectíssima Magdalena. Digui'm portera, veïneta més dolça que el pipí d'un diabètic. Quan arribi el replà, no s'espanti de veure un home dormit. És el David. Bon dia. Dormint al replà? Per mi que s'ha llocat. Per mi que s'ha llocat. Em sento nova. Més que nova. Em sento ufana, rutilant, diàfana, lluminosa. Tinc possibilitat de decisió i això m'omple d'orgull, perquè fins ara només podia decidir a casa que no té mèrit. Però aquí, on es formen els cervellets del demà, fer-los i desfer-los, és clar que desfets ja arriben la majoria. Refer-los, aquesta és la paraula. Oh, quina responsabilitat. Em sento tan enlairada que no puc pensar en res més. I quan dic res més, vull dir exactament res més. Doni'm tots els diaris, tots. És que hi surto jo, sap? Hi surto jo. Apa, senyor David, que ja és com la Mercedes Milà, eh? Sí. Modèstia a part, però... Tingui. Adéu, passi bé. Passi-ho bé, bon dia. Amb aquests me'n faré un àlbum com el dels artistes de cine. I aquests... No, aquests no els retallaré. Per la meva reineta. És clar que ella ja ho haurà vist. Bé, me'ls emportaré per si de cas. Vejam. Si trec a la professora Menéndez de la classe de literatura medieval i la poso a la de gramàtica generativa, és clar que què en sap ella de gramàtica generativa? Quan aprengui. No té totes les vacances d'estiu per endavant?
Doncs que es foti. I volia anar a Grècia, la gandula. Que vagi a Palau Pernil, com jo. Sóc jo. A la classe de literatura femenina de la postguerra hi puc posar a la Guasc. Sí que no fa faltes d'ortografia. El que més em fot és el pla d'estudis del Ministeri. Doncs vejam qui pot més, si el Ministeri o jo. Déu vos guard. Sento darrere meu la presència del mascle, convertida en imposició brutal. Diré que no, a tot allò que dirà, i així ha d'entendre que no estic per bròquils. Meta. Què em diu ara? És el diminutiu de Carmeta. No, Carmeta ja és diminutiu. I això què té a veure? Doncs que si un diminutiu el disminueixes, ja no queda res. Per exemple, Josep, Josepet, Pet. Trobo que queda horrorós. És que sempre tens ganes de buscar raons. Jo començo amb un diminutiu perquè es vegi que t'estimo i tu acabes que em dius el nom del cotxon. Doncs digues-me com sempre, eh? Carmassa. No, no. No, com el teu costum de tallar els noms, acabaràs dient masa i això li dius a ta mare que el cel sigui. Quan el tingui ensenyat, se n'anirà amb una jotera aragonesa. Això és tendenciós. Jo no he mirat mai a cap jotera aragonesa. De fet, no he mirat mai a cap altra dona que no siguis tu. I a cap home, tampoc? Només el meu oculista, que sempre em diu mínim els ulls, mínim els ulls. Ho fa sense picardia. Oh, ja ho sé, que m'ets fidel. I ara quasi t'ho recompensaria. Una dona emancipada també ha d'anar servideta de carn. Tu, em ve aquella dèria que també m'agafa quan veig fotos de la reina Fabiola de Bèlgica. Això m'ho dius per afalagar-me o perquè et fumi un mastegot? Carmeta, mira que em ve allò, mira que em ve allò. Doncs anem al dormitori, corre, corre, abans del telediari. M'enduc les escombraries del dissabte que ve, que seré Collserola. Ell fa 10 minuts que ha pujat. Posa que entre dir Déu lo guard, canviar 2 o 3 impressions i posar-la a ella a punt, hagin passat 8 minuts. Així doncs, em porten 2 allà dins. No els dono ni 5 minuts més. Mira que els hi tinc dit que em preparin les escombraries del dissabte 3 dies abans. Res de res. Au, tu! Ai, un cromet de l'ET! Ai, pobre senyoret David, a casa el tenim repé. Si li treuen això, és que ja no li queda res. La Sidney Roma i la Jane Fonda diran el que vulguin, però trobo que hi ha formes molt més pràctiques de fer exercici que l'aeròbic. Ni 5 minuts, senyora Maria, ni 5 minuts. D'això, que es pot fer llet. No, que el senyoret David s'ha posat a veure Mimola Francis. Ai, sempre veu la mateixa pel·lícula. És perquè se l'estima molt a vostè. Vaja, la qüestió és faltar. Miri, nena, jo seré molt mula, però amb el meu marit, que de tant home li deien el someler d'Hostafranc, només vam acabar la cosa en 5 minuts el dia que va arribar en Tarradellas. Que si no arriba a venir encara hi fórem. Detesto a les dones esclaves, tant si ho són de la societat com del sexe. Els homes no els hem de donar a entendre que els necessitem. Han de saber que els fem servir, doncs, com el raspall de dents. Oi que no es passa tot el sant matí raspallant-se, vostè? Vol que li digui una cosa, senyora? Vostè és una desventegada. Vet-ho aquí. Vejam. Vejam què em faig de la professora Llunell. Jo desdentegada? Però si no es pot donar més, ni rebre més. Els hagués de pagar una palandusca, aquests 5 minuts. Ja sabria el que li costen.
Alto. Mira, Carme, que els pot pagar. Pensa que és fill de tocinaire. Pensa que té un supermercat i no ha de mirar la pesseta. I si en trobo una, que en comptes de 5 minuts n'hi dóna 10? I si li dono un quart d'hora? Que simpàtica és la mula Francis. Que tendra, que bona, que senzilla de tracte. Si només obre la boca per a dir coses alegres. Això és una mula, i no la que tinc a casa. S'ha fet de nit. Ell s'ha llevat. No m'ha dit ni ase ni bèstia i s'ha clavat a la cuina a fer el sopar. Què deu tenir? No sé si ploro per allò de l'humo ciega tus ojos, per la ceba de l'amanida o pel desinterès d'aquesta dona. Altres adroguers hi ha que quan arriben a la llar la dona els pregunta «Que has venut molts fregalls?» o «Què t'han dit els proveïdors de les sopes en pastilla?» o bé «Has escanyat l'inspector d'Hisenda o t'has limitat a fotre-la sota un cotxe?» Ella res. Ni una pregunta. Dec plorar per això i no per la seva. I per què avui? En un dia tan important per mi, ni tan sols s'ha dignat comentar-me la notícia dels diaris. Què dius dels diaris? No dic res. Si dic alguna cosa és que faig tertúlia amb l'aixeta de l'aigüera. Ai, són ploramiques. Per cert, on són els diaris? Que avui no he tingut temps de mirar-los. No els has vist? No, ja t'he dit que no. Així no era crueltat mental. Era que no els has vist. Ai, però quina dèria t'ha agafat amb els diaris? On són? No, ja els vaig a buscar jo. Que no m'hagi de sentir dir que sempre et mano. Ai, quin home, senyor, quin home. Aquest és el que em parla més. Aquest. Ja veuràs. Però de què parla? No ho sé, busca. Potser s'ha mort algú i no m'ha volgut amargar el dia. A veure, el llistí de difunts... No, aquí no. Més endavant. Aquí. Després de dibuixar rajoles, Gino la Llobrígida dibuixarà tasses de vàter. Més avall. Més avall del vàter, fill meu, ja és el caos. Escàndol al Parc de les Feres. El fill de Copito de Nieve trobat infraganti amb la filla gran de la girafa. Més amunt. Sí, molt amunt havia de pujar la pobra bèstia per besar la girafa. Trobada en una llotja del Liceu la mòmia d'una senyora que s'hi va quedar dormida quan la setmana tràgica. Això és culpa de les institucions. La neteja ciutadana no és el que hauria de ser. Però què cony de neteja ciutadana? Llegeix aquí! Ha estat concedida la recompensa Droguero de Oro 1984, atorgada al professional d'aquest ram que més ha contribuït en la venda de mandonguilles congelades. El Premi a Droguero de Oro, Carme. El Premi a Droguero de Oro. I ara, quina bestiesa. Bestiesa, dius? Ja comences a faltar. Has de saber que el Premi a Droguero de Oro és més important que l'Oscar de Hollywood. No hi ha comparació possible. És molt difícil que a un adroguer li donin l'Oscar. A què ve aquesta marginació dels adroguers? Racista més que racista! Ai, fill, que els donin l'Oscar i el Nobel, si el volen. A veure què fan a la tele. No, que la notícia no s'ha acabat. Llegeix aquí. Qui és la Droguero de Oro d'aquest any, Qui és? El jove, brillant i aerodinàmic col·lega, senyor Uller. I no reacciones? No agafes dues tapadores i comences a fer xin-xin amunt i avall del pis? I ni que fóssim dissabte de glòria. I ara, que és que ha de ressuscitar Nostre Senyor perquè li donin l'Òscar dels adroguers a un tal senyor Uller? Com em dic jo, Com em dic?
ets clar, ets tu. I el supermercat, l'alegria del Fluvià, és el teu. Ja em pensava que diries el nostre, perquè això voldria dir que te l'estimes una mica. Però ja veig que no és veritat. No t'interessa gens ni mica per les meves coses. No et posis sentimental, perquè no he sabut reconèixer que t'han donat una estatueta de no res. De no res, diu, de no res. Ara es posa tendre com l'Snoopy. Ja et fotré jo en Snoopy, ja. Llicenciada. No et posis així, pageset meu. Pensa que tothom és important en aquest món. Ja, però... Fins i tot l'última criatura de l'humana raça és important en la seva mesura. És que la meva no arriba al petricó. És un petricó d'or líquid pels que et coneixen i t'estimen. Els meus parroquians, la portera, els meus contactes videomaníacs i una cegueta que li compro números a la cantonada del carrer Princesa. Però... I tot Catalunya a partir d'avui. Perquè tot Catalunya s'estima els seus adroguers i els seus supermercaders. I tot Espanya també se'ls estima? I tota Europa. I Rússia? I Rússia? No, a Rússia no hi ha droguers, hi ha economats. Doncs deuen fer el economatero de oro. Sí, reiet, sí. Però allò que és important, però molt important, és que tothom t'estima. Quan dius tothom, també t'inclous tu. Naturalment. Jo sóc part del tothom. Un granet més de sorra en la immensa platja que han anat formant els descendents d'Abraham, com aquell qui diu. I si tot això és veritat, grandíssima fascinerosa, per què em tractes com un drap brut? Per què em tens arraconat que se m'està fent més pols que la cònsola del rebedor de ta mare? Per què em deixes de banda com fa una cinta de Betamax un que té l'aparell VHS? Per què fas que em senti més sol que un musclo tísic que el tenen apartat del viver, perquè no ho encomani als altres i no els puguin vendre ni a un xiringuito de Benidorm, que ja és prou desgràcia? Prou, David, prou. El musclo tísic m'ha arribat a l'ànima. Sí, però no pel pobre músculo, sinó perquè ets una cerebral de la punyeta que el relaciones amb la balança comercial exterior i tems que si Europa no es compra més músculos, això contribuirà a augmentar la crisi. I els militars ho aprofitaran per a fer un cop d'estat. Tot això ha passat pel teu cap partint d'un músculo. Tot, abans de reconèixer que el pobre músculo sóc jo. Ara li faig l'ús de gas. David, jo sóc una dona molt sencera. I tu m'estàs fent l'ús de gas. Oh, no s'hi val, ho acabes de sentir. Jo estic disposada a reconèixer que tinc els meus defectes, però tu has de reconèixer que perquè t'hagin fet a droguero de oro, tampoc no n'hi ha per tant. Pensa que a la Bette Davis li van donar 3 Oscars i al cap de 2 anys no tenia feina. Amb això et vull dir que l'any que ve sortirà un altre droguero de oro i a tu t'hauran oblidat. I aleshores, en aquell moment tan dur, només em tindràs a mi. És que intento dir-te que a tu no et tinc. Em tens d'una manera molt rara, però em tens. És com no tenir-te. A mi m'agradaria que fossis la droguera de oro. Sí, ja et veig a venir. Tu em voldries darrere d'un taulell i amb un davantal net com una patena. Doncs mira, si em vols a droguera, peixatera o ni que sigui florista, ho tens molt malament. Ho tinc malament de tota manera, perquè si estimant-me com m'estimes em tractes com un drap brut, si m'estimessis la meitat, ja em podria tancar a les Hermanites ara que anem cap a les Belleses. Escolta, maco, a les Belleses hi aniràs tu. Ara ve el meu joc. David, 2 no es barallen si un no vol. I jo no vull. No, esclar, perquè tu no ets l'ofesa. Totes les parelles passen crisis. I encara que això nostre sembla la caiguda de la banca Morgan, jo penso defensar, sigui com sigui, les accions, els cabdals i els interessos del meu afecte. Parlant clar, tu em menysprees perquè sóc intel·ligent. Ai, però què t'empatolles ara? No m'emboliquis, no m'emboliquis! No t'he d'embolicar. Només t'he de fer veure les obligacions de l'home modern envers la dona que en lloc de vendre fregalls, cols i detergents, ven saviesa. On vas ara? La doctora Citrinovski parlarà per mi. Oh, no, més m'estimo donar-te la raó. No,
Com els rucs, ni parlar-ne. Seu d'una vegada, a droguero de or. Ho has entès d'una vegada? Com vols que ho hagi entès si estava en alemany? Doncs està més clar que l'aigua. Deu ser l'aigua del Rin. David, la nostra relació es troba en un punt molt delicat. Ens vam conèixer en un moment en què les nostres vides havien fracassat. Ens vam escollir lliurement. Però ara vivim en llibertat condicionada. I això ens pot fer arribar a l'aversió, a l'odi, a assassinar-nos l'un a l'altre. No diguis aquestes coses que després somio. Et penses que no pateixo, jo? Et penses que no me n'adono, amb clarividència de dona superior, que darrerament, fins i tot la nostra experiència sexual es limita a 5 minuts de rellotge? Això, rai, estem-nos una hora i quart. No, David, no. El sexe només dona satisfacció sexual. Doncs trobo que Déu-n'hi-do. No n'hi ha prou. Per conservar-nos íntegrament, per tenir-nos l'un a l'altre, com el dia que vam arribar a aquest pis, només hi ha una solució. Que tu deixis la teva feina a l'institut. No. La solució és que tu deixis el teu supermercat. Ah, no. Fora un moc pels qui m'han anomenat a droguero de oro. Doncs aleshores està claríssim que hem d'arribar a un compromís. I això què vol dir? Ara t'ho explicaré. I creu-me, tu fes-me cas i tot anirà bé. Ai, fill, no hi ha res com les pel·lícules d'abans. Vostè quan diu abans vol dir el cine mut? Muda sa mare. Pobra mamà. Tant com riuria ella amb la mula Francis. I parlant de mules, s'ha solucionat el problema amb la seva dona? Oh, i tant. No ho veu, que estem millor que mai. Ai, què ha passat? Doncs que hem arribat a un compromís. Una solució molt civilitzada. Què és un compromís? Doncs que ella em farà més cas a mi, que sóc la droguero de oro d'aquest any. I li fa més cas de debò? Sí, ara arriba sempre a un quart de 2 en comptes de les 2. Brull, i vostè què hi diu? Jo què vol que digui, senyora, si estic enamorat? Ai, doncs muts i la gàbia, i que parli la mula Francis, que en això dels sentiments en deu saber més que nosaltres.